La Torre de Can Mario és una estructura construïda entre els anys 1904 i 1905. La funció principal era la de poder distribuir aigua a tots els edificis de la fàbrica, tant per a la producció com pel sistema contra incendis. El nom del projecte inicial era Torre Refrescador. S'hi feia circular l'aigua que s'escalfava o es vaporitzava en diverses parts de la fàbrica per refredar-la. Per això es va construir en ferro. La gran alçada era necessària per donar pressió suficient a totes les parts de la fàbrica, des del carrer Pi i Margall al carrer de la Lluna i del carrer de la Tarongeta al carrer Manufactures. El dipòsit pot contenir 30.000 litres d'aigua. Per poder alimentar-lo hi havia dos grans dipòsits a l'espai que actualment és la sala d'exposicions de la galeria. Tenien una capacitat total de 430.000 litres. Per omplir-los, s'extreia aigua de dos pous situats a la plaça. Un estava davant de les antigues oficines, aproximadament davant de la porta d'entrada del museu. L'altre estava en el pati de Cal Ganxó i va ser motiu perquè Manufactures del Corxo comprés aquesta finca. Aquest pou encara es conserva dins el nou edifici de recepció del museu. Dels dos es podia treure 60.000 litres cada hora. El sistema estava preparat per poder utilitzar-se en qualsevol moment. Si hi havia talls elèctrics, es disposava d'un motor dièsel situat davant dels dipòsits que s'engegava cada setmana per garantir el funcionament si era necessari. Aquest sistema era l'únic de distribució d'aigua als diferents edificis, tot i que a la Bòbila Nova hi havia un pou molt important i a la cantonada de l'actual Fundació Vilacases hi havia una cisterna amb capacitat per 50.000 litres d'aigua de pluja, de reserva per si calia omplir els dipòsits. L'aigua sortia del recinte de Can Mario per dues canonades principals, una que passava per la fàbrica de Can Palaio, la finca on hi havia el Capravo, i arribava a la Bòbila Nova, i l'altra que donava l'aigua al xalet, l'actual Fundació Cuixart, a la Bòbila Vella, a la Casa Bender i pel carrer de la Lluna arribava també a la Bòbila Nova. Els darrers anys en què va funcionar, l'aigua s'utilitzava en refrigeració de la maquinària de fabricació d'Armaflex, a la Bòbila Vella, i pel sistema antiincendis, tot i que el darrer gran incendi va ser l'any 1953 a la Bòbila Nova.